Avui al backstage de Flashback ens visita una persona molt polifacètica i quan diem molt és moltíssim. És un gran actor, imitador, director, cantant, ballarí, a més de tant en tant dibuixa. Dubtem si hi ha alguna cosa que no sàpiga fer el nostre convidat d'avui, i és que avui entra al backstage de Flashback per presentar-nos el seu nou projecte que es diu Turisme Rural. Ell és Ivan Lavanda. Benvingut, Ivan, què tal? Hola, què tal? Molt bé. I vosaltres? Nosaltres de moment bé, no ens ho pregunten gaire sovint, això t'he de dir, És veritat, mai ens ho pregunta ningú. Però sou supermajos, no us ho pregunten. Ho sabem que som majíssims, però de tant en tant està bé, no? A mi m'heu donat els auriculars xungos, però potser no us ho pregunten per això. Perquè t'hem aquesta donat tota gentuza, l'empresa. o sigui, però on he vingut a parar, no? T'hem deixat l'aigua, però els auriculars són els dolents, Ivan, al backstage de Flashback sempre comencem amb una pregunta superprofunda, i és com estàs? Bé, gràcies. I vosaltres? Molt bé, moltes gràcies, Ivan. Perfecte. Sí? Doncs ja està, fins aquí l'entrevista. La resposta d'ascensor és aquesta? Sí, no, bé, estic en el millor moment de la meva vida, que sempre diu el Farelo. Així que, no, molt bé, atabalat, enfeinat, afortunadament, fent moltes coses que m'agraden molt i on m'ho passo molt bé. M'agradaria dormir una mica més, però no tot és possible, així que content. En una altra vida, potser? En una altra vida. Sí, m'estic reservant coses ja per la vida següent. Vull dir, ja arribaran. Fins al 12 de gener estàs al Teatre Borràs amb aquesta obra, Turisme Rural, que és una comèdia de terror que explica la història d'una parella, que és bastant urbanita, i se'n va doncs, al camp a desconnectar en un cap de setmana una mica romàntic. Una mica, intentant que sigui una mica romàntic i també a buscar una criatura, no? Exacte. No que la vagin a recollir, sinó que volen procrear, no? Molt bé, sí, no l'hem encarregat per Amazon. El problema és que allà hi ha un seguit de situacions xungues que us trobeu que la cosa es va girant una mica. Tu ets realment una persona de ciutat i t'agrada anar al camp a desconnectar i t'il·lusiones amb les vaques i tot? Jo no m'il·lusiono amb les vaques, però sóc una mica d'aquests. Jo sóc molt urbanita. Sí, Sí, però perquè sempre treballo a ciutat i, bueno, doncs va molt bé fer escapadetes d'aquestes a respirar una mica d'aire fresc i veure una mica de verd, no?, que també s'agraeix i bueno, t'aclares una mica les idees i aquestes coses. A més, els actors, per norma general, hi ha molt actor de no, jo tinc aquella casa a la muntanya on sempre vaig a desconnectar. Hija mía, a mí mi sueldo no da para tener casas en el campo, saps? Vull dir, no és el cas. Doncs ens ho hauríem de fer mirar perquè no pares de fer coses. Ja, però és que a tot arreu paguen fatal. Sí, no cal que ho juris. Sí. És molt difícil fer riure amb una comèdia, però també és molt difícil fer passar por a la gent. I vosaltres heu decidit a Turisme Rural fer les dues alhora. Sí, què dius? És encara més complicat, això, no? És molt complicat, però crec que el Sergi i el Jordi Galceran ho han fet superben fet, i en realitat és una de les coses que ens diuen la gent. Dius que és molt fort perquè moltes vegades no saps si riure o cridar, no? I acaben rient, afortunadament, no? Però perquè al final és una comèdia. És una comèdia amb totes les lletres. El que passa és que està ambientada en un context de por, diguem-ne, no? Perquè aquesta parella romàntica que se'n va al camp a tenir un cap de setmana idíl·lic per fer un fill, no? Es troba amb una gentussa dins d'aquella casa que no s'esperava i que no acompanya gaire. I aleshores es troben immersos dins de un munt de situacions que no puc dir res més per no fer spoilers, però vaja, diríem que era l'últim que imaginaven trobar-se. No volien trobar-se res del que els hi passa allà, no? No, precisament, no. Tinc una amiga que la setmana passada us va venir a veure i m'ha fet una mica el xivatasso i em diu: t'he de dir que en moments no sabia on fotre'm, i precisament el que dius havia de riure o m'havia de semblar que era una situació molt macabra, allò, perquè era com estrany. Ha de riure, i la gent riu. Hi ha coses tan macabres que o sigui, hi ha un moment que és molt tarantinesc fins i tot, no? Durant la primera mitja hora de la funció, que a mi m'encanta, ens ho passem teta fent-la, o sigui, ens ho passem fent moltes risses i a més ens fa molta gràcia veure com la gent s'espanta també, no? Hi ha moments de sustaco, saps, allò com a les pel·lis de terror, i la pròpia gent riu de si mateixa de «Ai, que susto m'acabo de meter», no? Vull dir que és la metacomèdia de terror, no? Ho porteu a l'extrem, I t'ha passat que t'hagi entrat un atac de riure amb aquesta obra de cop i volta a l'escenari? Sí. És que has de jugar-ho bé, això. Sí, també, però perquè ens coneixem molt els qui la fem
Bueno, hi ha molta química. Jo crec que això també arriba al pati de butaques i la gent ho agraeix, no? Perquè crec que una comèdia com aquesta, on fem veure que la patim tant, al final, mira, hi ha dies que dius és que no puc i se m'escapa una mica el riure, però ho dissimulem molt bé. Hi ha una fina línia moltes vegades, allò que dius, va, una pel·li de por, em poso a veure-la no sé què, entre que faci por o que sigui cutre. O sigui, Exacte. això també és molt difícil de Totalment. trobar el punt. Però el que cutreja també fa molta gràcia molt sovint. Clar, però... És aquesta fina línia. No, Sí. no és a dir, amb allò estaríem parlant d'una cosa de sèrie B, no? Sèrie Z, aquestes pel·lis, no? Jo crec que aquí la diferència està en que nosaltres, la parella romàntica, la Mireia Portes i jo, que ja està estupenda, bueno, tot el repartiment és estupendo, l'Anna Güell, el Villanueva, el Joel Cojal. Clar, nosaltres som els ulls del públic. Nosaltres... Val. És una comèdia, com totes les del Galceran, que passa a temps real. Nosaltres entrem en escena i ja no sortim fins al final de la funció. És una bogeria, això. No, és una bogeria, o sigui, ni t'ho explico. Quants quilos perds? Suadíssims. No? Mira, sí, l'altre dia vaig mesurar amb l'Apple Watch. Em sembla que cremo... no sé si eren 500 calories per funció. Què dius? Sí. Això jo ho cremo en un dia que faig esport. Veus? Mira. Doncs jo no ho Hola! cremo en tot l'any perquè no em moc del llit. Sí, per això els dobletes em van molt bé perquè acabo cremant un quilo. És fort, Uau, Déu-n'hi-do. Total, que nosaltres som els ulls dels espectadors i patim les coses. Clar, nosaltres nos van viniendo, no? Aleshores, l'espectador empatitza molt amb nosaltres i pateix els sustos amb nosaltres perquè nosaltres som ells, diguem-ne, no? Clar. Sí. L'espectador. I jo crec que això doncs provoca una mica aquesta cosa, aquesta rialla de hola, pobres, no? O sigui, si a mi em passa alguna cosa així, em moro. Fins al 12 de gener esteu al Teatre Borràs, és un bon regal de Nadal. Improrrogabilíssim. Sí, eh? Sí, si han de venir a veure Turisme Rural, si voleu venir a veure Turisme Rural, només teniu fins al 12 de gener. Déu-n'hi-do. I clar, hem fet És el gran regalo d'estes navidades. Tira la falca, clar que sí. Hem fet una mica de repàs a tot el que fas i ara ho anirem desgranant una mica, però és que hem vist que no ho pares quiet de cap de les maneres. Tu et consideres una persona que és workaholic? Sí, no, és a dir, no, sí, però crec que era més workaholic abans. Ara crec que ho col·loco en un altre lloc. Val. Perquè també a la que comences a dir que no i aprens a dir que no, abans sí que no podia dir, em feien cosa dir que no. Bueno, per la incertesa que rodeja el nostre ofici, no? Si dius que no, igual no et torna a trucar, no sé què, no? Quedar bé amb segons qui, no sé quantos. I arriba un moment que això te la sua. Aleshores, sí, bueno, és que hi ha un moment a la vida, clar, tinc 44 anys, que t'has de començar a prioritzar una mica, no? Total. I ara sí que ja he començat a dir que no a coses, però és que m'ho passo tan bé fent les coses que faig i connecto tant amb el que faig que treballo molt, faig moltes coses diferents, la qual cosa també ho afavoreix perquè vas canviant d'equips, no? Vas canviant de codi i això s'agraeix molt, és molt divertit. I ja està, i jo crec que mentre t'ho passis bé fent el que fas, doncs... Ho has dit molt, això, i abans també ens ho comentaves fora de micro, que tu et mous amb els projectes per passar-t'ho bé realment i perquè t'agrada el que fas. Sí, crec que això també va una mica amb l'edat, eh? Jo crec que deixo de fer coses amb les que no connecto. Perquè si no t'hi veus, si dius... Hòstia, això ara mateix... Un aprèn a escoltar-se una mica a un mateix, no? Amb l'edat, i això m'està passant, i ara em guio molt amb el pàlpit que em donen les coses, amb el feeling que em donen les coses. Per això he vingut a fer aquesta entrevista. Mira! Perquè he pensat, t'ho passaràs bé. Que pilota! Com la portava presa de casa, eh? Veus? És que... I ara anirem repassant una mica tot el que has fet, que és moltíssim, ja us avisem, però els catalans, sobretot com a actor, et relacionem doncs, amb sèries com Jetlag, Porca Misèria, però en especial pel Polònia i pel Cracòvia. Llavors el que et volíem preguntar és que com has tornat aquesta temporada, tenies ganes de fer-ho, venies ja a dir, és que em moria de ganes d'imitar ja un personatge del Polònia un altre cop. Mira, el Polònia, clar, jo ho vaig deixar després de 8 anys, i de Polònia i de Cracòvia, que és on vaig començar en realitat. I després d'aquests cada any em deien, però torna, i l'any següent torna, no sé què, i jo necessitava, sobretot després de la pandèmia, que el confinament m'ho vaig passar fatal, la veritat. Bueno, crec que ens va passar a tots, que vam fer una mica borrón y cuenta nueva, que estoy haciendo con mi vida, necessito, bueno, fer un reset i reubicar-me, no? He fet altres coses, he provat altres coses durant aquest temps,
Però, bueno, el Polònia és una gran família i tinc molts amics, ens ho passem molt bé fent-ho i la veritat és que és un molt bon lloc on estar. I al final aquest any doncs era de, hòstia, ja tenia el Coquet i un dia parlant amb el Queco i amb la Mireia, no sé què, torno? Doncs vinga, va, doncs torno. I ja està. I aquí estic fent el mazón. Era un... És que a més, ara surts... És que... T'ha tocat un molt bon personatge, trobo, ara, de cop i volta. Home, el vaig proposar jo. Sí, estava passant tot allò i vaig trucar al Roger Rubio, que és l'actual director del Polònia, i li vaig dir, no tenim mazón, oi? No. Doncs te'l trec en ja 2 dies. Home, vas arribar ben... És que ets l'única persona ara mateix a la capa de la Terra a qui li va bé que Mazón segueixi estant d'actualitat, no? Una mica. No, però és que jo pensava que el Mazón duraria una setmana, perquè pensava que aquest pavo, o sigui, li queda res. Dimitirà i tal. I clar, és allò, mala hierba, realment, O sigui, i allà està, No, és fort, però bueno, com a mínim, mira, em va molt bé perquè ja m'he preparat un personatge i el guai d'aquests personatges és que a mesura que van avançant els programes els pots fer créixer, no? Clar. I comences a fer-los grans i comences a treure els sucs, no? I aleshores allò és el que mola. I portes molts anys, Ivan, amb el Polònia, amb el Cracòvia, imitant. A tu et passa allò de que estàs, jo què sé, en un ambient aprenent alguna cosa així i els col·legues o qui sigui et troben i et diuen ei, em pots imitar el personatge? Sí. O sigui, Ui, la cara. Què fas? L'imites de bon grat o ja és en plan, no, ara no? És que em fa vergonya, O sigui, també, jo entenc que faci gràcia i tal, però bueno, no somos monos de feria tampoc, no? Vull dir allò, toma, un caramelillo, no? Un azucarillo. No, em sap greu, però jo què sé, és que potser en aquell moment estic sopant amb uns amics i no, i jo què sé. Però això us deu passar molt, no? Que a vegades us coneixen més pel personatge que imiteu que per totes les 10.000 obres que heu fet o... Sí, bueno, al final et coneixen pel que siguis més popular. Hi ha molta gent encara que em para pel carrer per Operació Triunfo, per Clar, exemple. és que... Però és que va com va, també la tele és tan efímera i ara estàs fent no sé què, i ara, jo què sé, a cop i volta l'any que ve faig una altra cosa i està més en boga, no? I et reconeixen per allò. És igual. Que no et demanin personatges, això pel carrer sí, no. Això s'agraeix, sí, perquè posar-te allà a fer el mico al carrer doncs no ve gaire de gust. Perquè hi ha hagut algun personatge que se t'hagi resistit sempre, que tu el volguessis fer i no hi havia manera que et sortís? Buah, tia, mira, hi ha un que em moro de ganes de fer i dic, per favor, deixeu-me estrenar aquest personatge, que no sé si sabreu quin és, em direu que no, el Figaredo. És un de Vox que habla como así. Sí! És que és com una mena de Chicho Terremoto, saps? O sigui, i que em moro de ganes de fer-lo perquè el tinc claríssim i crec que seria un personajazo. Home. I encara no dic, va, tio, o sigui, posem-me-la aquesta setmana ni que sigui per Diola. Digues el teu missatge a la direcció del Polònia. Gent del Polònia, Toni Soler, Roger Rubio, m'agradaria molt estrenar el Figaredo. No us en penedireu. Seria increïble, la veritat. Ja només per la veu aquesta que fa És que gràcia, fa molta digui el risa. que digui. És que me l'imagino tant, o sigui, crec que se'n pot anar tant l'olla amb aquest personatge, que és aquests, sobretot, que crec que seria d'aquests que parecia que no, sí. I després acaba sent com... O hi pot passar una cosa molt com passava amb el Núñez, que al final et quedava la imitació i la gent del que xerrava era de la imitació de Josep Lluís Núñez. No, és que el tinc claríssim. Doncs vinga, aviam si arriba aquest. Per favor. I clar, a l'hora de maquillar-vos i tal amb els personatges també us hi passeu moltíssimes hores. Sí. Per quin personatge t'has passat més estona allò amb xapa i pintura? Buf, el Junqueras. Sí? Sí. Doncs mira que no sembla tenir molta feina. Sí, doncs sobretot al principi, clar, és que jo quan el vaig començar a imitar el fèiem amb pròtesis. Oh! Uau. I em tirava 3 hores i mitja ben bones de maquillatge. Per quanta estona de gag, potser? Per 4 minuts de gag. És que és fort, Potser, vull dir... potser ni arriba. I sense retallar, no? Perquè... No, clar, era molt complexa, clar, era un senyor... Un senyor. Sí. I bueno... Déu-n'hi-do, Sí, depèn de quin personatge et toqui, pringues molt. Sí. Tu, Ivan, també ets actor de doblatge, has doblat més de 400 pel·lícules. Sí. I ara, últimament, tothom t'està preguntant per la veu de Ryan Gosling. Ets el Ken de Barbie. Sí. Tu, quan dobles, ets un privilegiat, perquè veus la pel·li abans que ningú, no? Per això vaig començar a fer doblatge, perquè soc molt cinèfil i tens l'oportunitat de veure les pel·lis abans. Sí, Sí. Home, m'encanta, clar. I tu tens algun contracte o alguna espècie de clàusula que et diu de secretisme, per exemple, que no puguis dir res? Sí, Totes les que et puguis imaginar, les tinc, no? Totes.
Però com ens hem d'imaginar un contracte així? És a dir, És que no te l'acabes. si t'escapes de la llengua amb amics, per exemple, què pot Amb què? passar? Amb una pel·li... Sí. Bueno, doncs que... Aviam, Bueno, és que potser et cau un puro, una multa de et no pot sé caure un quants puro. diners. Sí, És eh? millor no arriscar-se. Tu pots parlar de, mira, sí, ja l'he vista i m'ha semblat Val, tal, no? val. No faràs spoilers, tampoc, però sí, tens prohibit... Bueno, és que és una mica vendre l'ànima al diable, no? Clar, Com clar. tots els contractes del món. Però clar, hi ha una cosa de confidencialitat. Sí. I hi ha hagut algun personatge a qui hagis interpretat, bueno, a qui hagis doblat, Sí. que t'hagi contactat alguna vegada o que t'hagi dit alguna cosa sobre... No, No? la veritat és que no. No. És que ara recordava aquella actriu de doblatge que va explicar que la seva... O sigui, el seu personatge principal, que no recordo quina actriu era, li va donar les gràcies per fer-ho de forma tan carinyosa i tan... A la Maria Lluïsa Solà, Ah, la exacte, Sigourney això Weaver, ara, home, i no tant, em però és que a més sortia. la Solà és una de les megagrans del nostre país i la veritat és molt emocionant en aquell moment perquè ningú s'esperava que sortís amb aquest discurs, Clar. no? I és un reconeixement a una feina que és, no sé, molt menys tinguda sovint, no? I fer aquest reconeixement en públic a una gala com els Goya, doncs, ostres, va tenir, no sé, ho vaig trobar molt maco, la veritat, perquè al final no deixa de ser un petit sector de l'audiovisual, no? Molt invisible, que ha passat molt desapercebut, però que no ens n'adonem, però ens ha acompanyat tota la vida. A tu t'agradaria que t'ho fes algun actor? Home, sí, sempre és guai, si no? poguessis escollir, quin seria? Doncs mira, Ryan. Sí, que et fes un missatge així tonto. Ryan, cariño, dime algo. Enviem un missatget amb un un hola. mensajito. No, a mi el màxim que m'ha passat amb això és que quan vaig doblar Tintín, l'Spielberg va enviar una carta a l'estudi dient que el doblatge en castellà era el que més li havia agradat de tot el món. Uau. Que no sigui que l'Spielberg faci com la Taylor Swift als concerts i digui que tots els públics són els millors. Ja, aviam si va enviar 50 cartes. Un bien queda. No, home, no, quedem-nos amb que no. Escolta, volem pensar que era el millor era del el món. millor i ja està, clar que sí. Sí, i de fet hi ha una cosa molt curiosa que va agradar tant allà que tots els gestos, o sigui, els gestos són els gestos, respiracions, no sé què tal, que van fer en castellà, els van portar a la resta d'idiomes. És a dir, tu a mi em pots... Si poses Tintín en romà, per exemple, o jo què sé, en un altre idioma... En polonès, de cop i volta. En polonès em sentiràs a mi... Respirant. Uau! Això és fort, Això és raríssim. És molt estrany. Això és molt raro, però em va fer una estranya il·lusió quan m'ho van dir. Em diu, ho has fet tan bé, respires tan bé, que respiraràs en tots els idiomes. Saben que respiro És una merda, però a mi em va fer il·lusió en aquell moment. Però és boníssim, o sigui, saps respirar en diferents idiomes. Això també ho pots afegir al teu currículum, No, tio. a saco, totalment. Increïble. Sí. I potser de fer d'actor de doblatge és la part que... T'agrada, aquesta part d'anonimat, una mica? Sí, és a dir... Clar, és diferent que actuar, que posar-te davant d'un teatre o de la gran pantalla. No, absolutament. Però això és com dirigir, m'encanta dirigir. És que jo crec que al final, o sigui, jo vaig començar a fer d'actor, ara sona tòpic, però pràcticament per casualitat, perquè jo en el fons, i ho he anat tenint clar a mesura que m'he fet gran, és que vull acabar dirigint. I jo en realitat em sento molt més realitzat i gaudeixo més darrere que davant. Ala. Ningú diria, pavo. Era que... No, sí, ostres, moltes vegades pensem que darrere no hi ha gent que li agradi estar darrere, potser, no? Ai, perdó, merda, mira, la Maria Lluïsa Solà m'està trucant en aquests moments. És fort, però això està passant. Quina coincidència! Això està passant. L'acabes d'invocar. L'acabo d'invocar És molt com a fort, turisme rural. Doncs, sí, això, que gaudeixo més darrere que davant. I no sé què venia, això. Bueno, la part aquesta anònima de fer d'actor de doblatge, que al final és una mica com la ràdio i la tele. Clar, i és fort perquè jo ho tinc tan clar dins del meu cap que vaig cap aquí, que a vegades l'altre dia parlant amb un productor de dir, hòstia, no, és que m'agradaria dirigir no sé què, clar, i aquest em deia, hòstia, és que clar, ho has de dir perquè no t'ubiquem gens com a director, no? I té tot el sentit del món que un actor passi a la direcció, no?
Però clar, si no ho dius, doncs ningú pensa en tu per dirigir coses. El que sí que has dirigit, que de fet és bastant recent, és el videoclip de l'Helena Gadel, Sí. de Lobo, que a més és molt maco de veure. No és tan maco de... Bueno, la història no és maco, maca, sí. però és... Però estic molt content. Però Exacte. ha quedat espectacular. Sí, és una estic peça molt supercontent, ha guanyat molts premis, i la veritat és que ho està patant molt encara, vull dir, fa més d'un any que va sortir, i sobretot que és del que es tracta, es va estenent el missatge i el va veient molta gent, i la qüestió és que sigui, bueno, que faci que tingui sentit haver fet aquest vídeo, no? Que serveixi d'alguna cosa. Per qui Però no ho sí. sàpiga i ho vulgui mirar, va sobre violència i domèstica. que ajudi, exacte, i a estendre el missatge, diguem-ne, no? De malauradament tot això que estem vivint a dia d'avui, que ha passat sempre, però que avui som més conscients. I és completament explícit, el saco. videoclip, Sí, perquè és increïble. És el que li vaig dir a l'Helena quan el van plantejar. Dic, jo si faig això no vull anar ni per la via poètica. És a dir, crec que estem vivint un moment tan heavy que o vas a saco o vas a saco. I clar, l'Helena, que és més així, era com, hòstia, vols dir, però clar, no sé què. Dic, no, hi ha formes i formes de poder explicar les històries, no? I que hi ha altres peces que han estat molt criticades precisament per romantitzar aquesta violència domèstica, com és l'última pel·lícula de la Blake Lively, que és la de Romper el Círculo. No l'he vista. Doncs en aquesta pel·lícula es tracta la violència domèstica i hi ha moltes crítiques que diuen que s'ha romantitzat, no se li ha donat el pes que té en la història. És que no pots... bueno, ho entenc, i entenc que és... Bueno, per explicar històries poden fer de moltes formes, però no era la meva... No sé, no era el meu punt de vista. I quan vaig sentir la cançó, que em sembla un tema raco, que em posava els pèls de punta, bueno, no sé, ho vaig veure claríssim. I crec que... Mira, de fet em va escriure el productor just després dient-me, tio, que guai, perquè realment hi ha pocs videoclips on les imatges acompanyin tant la cançó que estan explicant. Això passa massa sovint. Clar. O sigui, que no coincideixen. Que coincideixen sí, és que una bueno, es meravella. limiten a fer imatges maques i no sé què, i ara a la playa, i ara no sé què... Fotografia molt maca, però res més. Però no explicar alguna cosa, no? I jo ho tenia molt clar que havia d'anar per aquí. Uau. I ja està, és la meva primera incursió com a director. Home, Déu-n'hi-do, per ser la primera. Estic supercontent, la veritat. I posats a dirigir videoclips, et volíem preguntar si haguessis de fer el videoclip d'un artista de Flashback, quin seria? Pues els Amics de les Arts, per exemple, m'agradaria fer alguna cosa. Sí, Oques Grasses, potser. Home, Oques. Sí, amb l'Helena tinc moltes ganes de tornar a fer alguna cosa. Sí, no, és que la veritat és que m'és igual sempre i quan hi hagi alguna cosa a explicar. I sempre i quan tingui clar que té sentit que allò ho he de fer jo. No faries un videoclip de reggaeton, per exemple? Bueno, si té depèn del missatge de la cançó, no? Depèn del que paguin. Aquí esperem el diable. El missatge ja sabem quin, és que no té gaire un rascar, no? Perquè normalment són sempre el mateix. Però sí. Però hi ha una altra cosa també, mira, avui tinc dos primícies, Aviam. No, hi ha una cosa que sí que dirigiré, però que està molt a les beceroles, que és, i encara falta molt de temps, però que és el musical de Camela. Oh, Què dius? Això és increïble, Se't posa un somriure a la cara. Home, és que serà un petardazo, això. Uau! És que això serà un petardazo. Sabem Cuando dates? zarpa el amor, el musical. És que és increïble, això, Bueno, això ja ells se'ls va escapar un dia en prime time en una entrevista i jo vaig dir, ¿cómo? Però que lo están diciendo ya, están locos. I al final, amb el Pablo Wessling, que és amb qui estem escrivint, amb qui hem escrit el llibret i tal, és un projecte que hem engegat des de fa un temps i que ara just ara està començant a cobrar vida. I ja està. Aleshores això ja vindrà. Estamos trabajando en ello. O sigui, ara mateix està... Però Camela estan super on fire. Estan encantats. Saps si els farà aquí a Barcelona? En principi, esta és una cosa que s'hauria d'estrenar a Madrid, però a mi, evidentment, m'encantaria que vingués aquí i si va bé, evidentment, vindrà. O sigui, a mi m'encantaria, clar. Quina passada. Home, jo crec que té tots els números per ser una festassa en el teatre. I una cosa de molta risa. Tenim regal per d'aquí 1 o 2 anys ben bé, ja. O 3, però el tenim ja en ment, Esperem, sí, ojalà tot vagi bé i l'acabem fent, perquè realment tant Camela com nosaltres estem super il·lusionats i creiem a saco i jo ho tinc claríssim. O sigui, quina passada. En el meu cap, bueno, no sé, té tot el sentit del món. Però bueno, aquest món és difícil i encara falten, bueno, hem d'anar caminant.
I també ens vol dir una altra primícia, l'Ivan. Sí, ens ha dit 2 primícies. Ens ha dit 2 primícies, ara t'hem de rascar l'altra. L'altra ja està feta i només s'ha d'estrenar. Que és que el dia 6 de desembre surt una col·laboració que he fet amb el grup Svetlana. Home, Però això és ja. Això és ja. Hem fet un tema que es diu Esclaves de l'algoritme. Hola! molt bon títol. Sí. trobo. Molt bon títol i molt bona cançó. Jo crec que és un tamarraco. Videoclip també tindrem? No. Ai, No, És que no tenim temps. No, per algun lloc havíem de tal. Però crec que el tema és molt guai, crec que és super pegadizo i és un tema que combina molt bueno, és molt fiestero. Ens agrada Sí, això. fins i tot et diria que és una mica com de gimnàs. O sigui, és Opa! com de posar-te al per anar a córrer, una mica. De com ser una mare divorciada ballant al menjador de casa, una mica... Bueno, si ho vols veure així. De cop, a les classes de Enviem zumba. una salutació a totes les mares divorciades. Però sí, jo crec que és un tema que està molt bé i que sobretot el missatge és molt potent. Que guapo. És potent i que té molt sentit avui dia. Doncs Déu-n'hi-do, amb aquestes 2 primícies pràcticament podríem acabar l'entrevista aquí. I què No? fareu amb Però- aquestes primícies? Les heu de promocionar molt, Home, i tant. Les heu de penjar Això tot arreu, perquè si no... Això sortirà, però demà mateix si podem. Som amb l'Ivan Lavanda al backstage de Flashback i et dic que podríem acabar l'entrevista aquí, però no, perquè és el moment de jugar al Vinga. backstage, d'acord? Fem el primer, que és el test dels safareig, preguntes molt ràpides en les quals intentem trobar una mica l'Ivan que hi ha per aquí amagat, Vale. d'acord? La primera és el contacte més famós que t'hagi enviat mai un missatge. Mira, pues el Dioni de Camela, per exemple. Iván, con el corazón te lo digo, me encanta el guión. A mi m'envia això i jo a sus pies, directament. Són meravellosos, o sigui, m'encanten. Però i que guai haver congeniat també tant com amb ells, no? És que és impossible no congeniar, o sigui, és que són genio i figura. A mi, super in love amb ells. Sí, jo què sé, personatge més famós. És difícil de superar, Sí. No, però és que diria molta gent, no? Però tampoc és, jo què sé, és que qui és famós també, vull dir, a quin nivell? Bueno, per exemple, algun personatge de Polònia que tu hagis imitat. Sí. No, el Rufián, per exemple, doncs sé que està encantat. L'altre dia em va escriure també un personatge que he fet molt poc, però que és el conseller de presidència, Ostres! Albert Dalmau, que també em ve un missatge, ai, quina il·lusió, tal. El dia que en Mazón jo què sé. t'escrigui ens ho dius també. El Luis Enrique el vaig conèixer, Oh. també estava encantat. Molta No sé, gent. molta gent, sí, amb això sóc afortunat també. Sí. I quina és la cosa de famós més heavy que t'hagi passat? Això que t'hagin reconegut a algun lloc estrany, t'hagin demanat alguna cosa... Veus una cua en un restaurant i et passen, no? I dius, mira, tenim una taula per tu, hòstia, perfecta, no? I la gent t'insulta i tal. Però... Et tiren els plats al cap. Ai, imbècil, enxufat. No, coses d'aquestes sí que et passen. O que de cop i volta t'envien un pack de no sé què a casa per... Que això sempre fa il·lusió. Que això sempre fa il·lusió. Coses d'aquestes. Bueno, però... Jo què sé, tio, és que això de ser famós o no ser famós o tal, ho trobo, no sé, tan subjecte... No sé, Brad Pitt és famós per Clar. mi, no? No, però per exemple, l'Àngel però- Llàcer va dir que li van demanar una foto perquè es pensaven que era Manu Que era Guix. Manu Guix. Estaven tots posats i de cop diu, és que cada dia no es té al costat a Manu Guix. I va dir, me cago en dena, va haver d'ajuntar com a 40 persones. Veus? I No, a després- mi no m'ha passat això. Això no. Sí que Jordi Lavanda, sí, això sí que em passa. Jordi. Ah, sí. Que em diuen un mal nom del meu germà, però bueno... Tot queda a casa. Tot queda a casa, Mira, al sí, final, sí. no? Ja està. Tens algun ritual abans de sortir a l'escenari o de preparar un gag, etc? Sí, mato 3 gallines i... Ritual satànic de com. No, és a dir, No, no sé. Aviam, et concentres, bàsicament, no? I a vegades ni això. No, Però hi ha gent molt et trobes amb la supersticiosa. companyia i normalment el que es fa és fas com un crit de guerra, no? Abans de sortir a fer la funció. Una perquè... jaca, no? Sí, exacte, com per fer una mica, bueno, companyia i equilibrar les energies i estar una mica, doncs, tots amb la mateixa freqüència, no? I sortir tots amb la mateixa energia. Però ja està, no tinc No ets rituals. supersticiós, eh? És que a vegades sí, a vegades no. Jo crec que, mira, jo crec que soc supersticiós en funció de, jo què sé, si tinc un càsting important o si hi ha alguna Val. cosa que dius, buah, Pau, amb això no me la puc jugar. No juguem amb això. Jo què sé, doncs igual sí que em dona per fer alguna cosa, per donar-me falsa seguretat, però en general no. Aviam si manies a l'hora de conèixer la gent sí que tens, perquè et preguntarem quina és la màxima red flag d'una persona a l'hora de lligar amb tu. Aquella cosa que dius, per aquí no passo. Buah, mira, em fa molta mandra quan intenten lligar amb mi
fent servir la cosa de que et coneixen per la tele. Ui. Buah, pavo, quina mandra. O sigui... No, tio, m'estimo molt més que... Enganya'm, digue'm que... Sí. O sigui, com si no Preferiries? tinguessis ni puta idea de qui sóc. I tant, perquè et fa sentir molt més lliure. Perquè si no, si et venen amb aquest cuento, tu ja saps que és algú que té una idea teva al cap del que ha vist per la tele, però potser no li interessa la teva persona, potser Clar. li interessa allò que veu per la tele. I tu el que vols és que li agradis tu com a persona, no? Per tant, a mi que vinguin amb això, a mi em fa molta mandra. Perquè el que vull és que em coneguin. És més difícil, potser, Amb no? permís del meu Lligar. nòvio. Però... O què? No és una mica més difícil lligar en aquestes circumstàncies? Perquè no saps si t'arriben per interès o per... Mira, és que jo amb això també em passa una altra cosa, que és que mai he sigut un ligón. És a dir, no, moltes vegades... Això ho diu em la trobo... gent que lliga molt i no se n'adona, Amiga. No, moltes vegades em trobo, jo què sé, estan a la discoteca o el que sigui, hòstia, tio, no paren de mirar-te o no paren de tal, no? O estan parlant de tu o no sé què. No m'empano gens. T'ho juro, és que no me n'adono, vaig super a la meva. Soc un empanat amb això. Bueno, està bé viure a vegades en aquesta ignorància. És que ho prefereixo. Molt millor. Sí, t'imagines d'allà pendent en plan... Ai, m'ha aviam mirat. si algú em mira, saps? Allò, aviam si estan parlant de mi. És patètic. I quina és la teva màxima red flag? Que no tens els caps de setmana lliures, per exemple. Doncs mira, això podria ser. Sí, mira. Això és el que té el teatre. El que passa és que ara sóc molt afortunat perquè amb turisme rural... Clar, jo que vinc de fer musicals que duren 3 hores... De cop i volta estic fent una comèdia que dura hora i mitja, que comença a les 8, a les 9 i mitja estàs fora i pots anar a sopar. Ah, sí. Mira, això... Gent, veniu a veure turisme rural perquè podreu tenir vida social. A més, rima i tot. Nosaltres no Exacte. podem perquè acabem a les 11 al programa, llavors Veus? no... No, heu de fer un sopor. És un drama. Però ara mateix podem sopar després de les funcions. I l'última, el test del safreig, que és la més safreig de totes, que és el lloc més estrany on hagis fet coses íntimes. Entre 2 cotxes. Com? La pregunta és... Ja no el cotxe, eh? No. El capó d'un o recolzat al maleter de l'altre, saps? Entre el guardabarros de uno i el maleter de l'altre. Uau. Sí, com una rata. Com era? Allà al mig. A vegades s'han de Sí, prendre allò, mesures sortir de l'arena ràpides. i un apretón. Tu. Sí. Mira, Doncs són res, coses que això. passen. Sí. Doncs vinga, anem a l'última secció, que és el que prefereixes, amb l'Ivan Lavanda. Et donarem 2 opcions i has d'escollir la que més ràbia et faci. És que ho diu aquestes. Va. Vinga, va. La primera és quedar-te per sempre atrapat al cos de El Pequeño Nicolás. Que també vaig imitar. Sí. O de Santiago Segura. El cos cos. d'un d'aquests dos. Home, Santiago Segura. Sí? Sí. T'agradaria tenir els cabells No. llargs? Però si he Clar. de triar... Buah, tio, el pequeño Nicolás. Fa com no? molta ràbia, no? Bueno, Però perquè està associat ja a una Sí. imatge... hòstia, és que també, no? O sigui, quins dos? És la gràcia. Sí, no sé, mira, tinc més afinitat amb el Santiago Segura que amb Ah. el pequeño Nicolás. No sé. Com a mínim ets més afable. Sí que és veritat, això. Sí, com a mínim fa risses, no? I és algú intel·ligent. De cop et diu unes pajilles i no tant, saps? No, llavors ja no. Claro, coño. Sí, jo què sé. El Santiago Segura. Sí. Vinga. Sí. Què prefereixes, follar sempre imitant a Luis Enrique o a Cristiano Ronaldo? Hòstia, saps què passa? Que a mi m'agrada molt que em facin riure quan follo. Sí, eh? Sí, De debò? jo valoro molt el sentit de l'humor a tot arreu. I no talla el I rotllo? sempre. No, perquè és molt guai. És guai follar amb humor, rient, vaja, no? És passar-t'ho bé, no? O sigui, és... Has fet mai un És personatge allò, follant? dame. Què? Has fet mai un... Però has arribat a imitar tu algun personatge follant? Això ja és... Això, Home. mira, això... red flag. No, no m'ha passat mai, però si hagués de triar... Buah, tio, és que Ronaldo seria mucha vergüenza ajena, no? Sí. Sí, Luis Enrique. Luis Enrique, eh? Sí. Amb aquesta veu, perquè et també. permet... Sí, vinga, no sé què, tal, no? No és gaire sexy, però, No. Bueno, La depèn veu. com. No? Si t'ho fan a l'orella. Exacte, cau d'orella, allò... no sé què... Quina vergonya, per favor. A més està Sí. entremig de Luis Enrique i el Simón, el de la Simón. Ballana, el Fernando Simón. El Fernando Simón, que també amb la veu aquesta trencada. Que està a mig camí entre un i l'altre. Entre un i l'altre. Sí, però jo crec que aquesta veu és més sexy que de cop i volta posar-te a fer no? És com... Uf, no. Ens quedem amb Luis Enrique. Sí. Sí.
Què prefereixes, no poder parlar mai més amb la teva veu o no poder tornar a imitar mai més? Home, prefereixo quedar-me amb la meva veu, evidentment. Aquí Xavi Espinosa, quan va venir fa uns anys, va dir que preferia perdre la seva veu. No, perquè no té personalitat. Té personalitat pròpia. No, pobre, no, que és estupendo, home. No, un petó, Xavi. No, en sèrio. Jo prefereixo quedar-me amb la meva. Clar. Bueno, és que mira, només un cop a la vida m'he quedat afònic. Ui. Un cop. Que vaig haver, allò típic que vaig haver... Un dramón. Clar, és que no podia fer res. Estàs mort literalment, no pots... Clar. I clar, em vaig adonar de la dimensió de la tragèdia. No, molt fort. I Déu em preservi la veu, o sigui... No, i tant. Com quan et quedes sense llum a casa i has d'anar a les espelmes i no saps a quin calaix tens les espelmes. Però és que no tens alternativa. Sí, no, la veu per descomptat. I l'última del què prefereixes és què prefereixes no poder tornar a fer televisió mai més o no poder tornar a fer teatre mai més. La veritat, em quedo amb la tele. Sí? Sí, perquè la tele et permet tenir uns horaris normals, la pots compaginar amb la teva vida personal i amb la teva vida social, cobres més per menys temps, amb menys esforç, i el teatre, pels actors, és com anar al gimnàs, és a dir, m'encanta fer teatre perquè em manté actiu i et manté alerta i et manté... Bueno, i perquè no explores els personatges de la mateixa forma que els explores a la televisió, no? Tot té la seva cosa, no? Però el teatre, fer teatre és molt sacrificat. Et demana molt com a professional, o sigui, com a treballador i com a persona. I si he de triar, em quedo amb la tele. Doncs després d'aquesta publicitat de la tele, jo el que us dic és que podeu anar a veure l'Ivan Lavanda al Teatre Borràs. Merda, he respost malament. Que fins al 12 de gener són fent turisme rural. Ivan Lavanda, moltíssimes gràcies per venir al backstage de Flashback. A vosaltres. Molta sort amb tot el que ha de venir i estem ja pràcticament pillant les entrades per anar a veure el musical de Camela. Aviam, encara falta, però bueno, ja... Aviam que tot vagi bé. De moment, el single de Svetlana. El divendres, dia 6? Exacte, de desembre. De desembre. I en un futur no gaire llunyà, un musical de Camela. Exacte. Home, tornaràs a venir, no, al backstage? Si em convideu, jo encantat. Moltes gràcies, Ivan. A vosaltres. Adéu. Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.